Vaig conèixer l'acreditació ENACTIC en un moment en què jo estava en recerca de feina i precisament estava venint a Òmnia a fer els cursos que s'estaven oferint del que es deia ofimàtica. Vaig decidir presentar-me a l'acreditació perquè precisament en el procés de recerca vaig pensar molt que a les empreses els aniria molt bé que en el meu currículum el meu nivell de coneixements ja estigués reconegut amb una acreditació, amb un certificat oficial. Jo ho recomano sempre a qualsevol persona que està en procés de recerca de feina, persones que volen fer algun canvi. La competència digital avui en dia ja té la consideració d'una competència bàsica i de fet jo també a la meva feina com a preparadora laboral de persones en recerca de feina, persones amb discapacitat intel·lectual, les preparo precisament per millorar les seves competències i per millorar els meus currículums. I a nivell personal, encara que siguin ofertes que no necessitin aquesta acreditació, també els animo perquè avui en dia gairebé totes les feines han d'utilitzar un ordinador.